Hola, avui us explicarem com funciona el préstec de portàtils de la biblioteca de la universitat. A la biblioteca de la teva facultat posem a la teva disposició portàtils i netbooks. Amb el portàtil et podràs connectar a la xarxa Wi-Fi des de qualsevol punt de la teva biblioteca. Per formalitzar el préstec, adreça't al taulell de la teva biblioteca. Llegeix atentament la normativa de préstec, omple el formulari a principi de curs i presenta-la al taulell juntament amb el teu carnet de la universitat o algun altre document identificatiu. El préstec dels ordinadors és de 4 hores i s'han de retornar 15 minuts abans del tancament de la biblioteca. L'usuari és responsable del portàtil mentre el tingui en préstec i l'haurà de retornar en les mateixes condicions. En cas de retard en la devolució, mal ús, pèrdua o robatori, s'aplicaran les corresponents sancions. Podeu consultar aquesta i altra informació a la web de la biblioteca.